La primera vegada que m'arriba la història de quan perdem la por, no és escrita, és, m'arriba l'àudio narrat per la Lua i realment t'arriba. A mi com a mínim em va arribar i t'arriba al fons i em va emocionar molt la història, la senzillesa que està narrada, però alhora la força que té la història. I això, i a nivell personal va ser com un repte també, perquè estic acostumat a intentar explicar coses alegres i un desnonament no ho és, no ho és una cosa alegre. I em tocava treballar, doncs això, amb il·lustracions segurament que narraven una cruesa que jo no hi estic acostumat a haver d'il·lustrar i per mi era un repte en aquest sentit. Però tenia clar que ho volia fer, vull dir que volia portar el meu granet de sorra perquè crec que és un projecte molt necessari a nivell social i com a pare, doncs això, tendim molts cops a protegir, no, els nostres fills de coses que jo no tinc ganes d'amagar-li. No li vull amagar res a la meva filla, vull dir que li vull ensenyar de dir sí, mira, ens ha tocat viure en aquest món i en aquesta societat on s'han de canviar moltes coses i no li vull amagar, al contrari, tinc ganes d'explicar-li i de donar-li la visió que es pot canviar i penso que aquest conte ho fa, tot això, per això crec que és important que surti i que arribi a moltes cases, moltes escoles i a molts llocs.